Aquesta temporada ens hem proposat parlar una mica més d'esports, del que ho hem fet a les temporades passades. Recordeu que som la ràdio catalana de la cultura i l'esport. Per començar, ho farem sota la vessant periodística, on ell es defineix com un contador de coses, igual que ho va fer en el seu moment José María García, que també deia el mateix. Coneix molt el món de l'esport, en especial el Barça, i també del Centre d'Esports Sabadell. Ell és Carles Fiter. Hola, Carles, bona nit. Què tal? Molt bones, molt content d'estar aquí. Moltes gràcies a tu per haver vingut. Fa molta gràcia això i em fa molta il·lusió el que has dit de José María García, perquè va ser un dels meus mestres. Jo vaig començar amb García l'any 98 i vaig estar 2 anys treballant amb ell i, de fet, una mica està inspirat en això, en què ell explicava coses i crec que la ràdio i la comunicació es tracta d'explicar coses. Explicar coses, sí senyor, sí. Bueno, doncs és que jo vaig estar d'aquí perquè em vaig quedar amb la frase, també. Quan ell la va dir em vaig quedar amb la frase. Escolta'm, hi ha qui diu, això per entrar en matèria una mica, un pròleg, diguem-ho així, hi ha qui diu que no es pot ser de 2 equips a la vegada, siguin d'on siguin. Hi estàs d'acord? No, jo soc Sabadell, Barça, Barça, Sabadell? Jo soc de molts equips. Per desgràcia, avui en dia són compatibles. Dic per desgràcia perquè el Sabadell està a 3 categories per sota del Barça i, per tant, es pot ser dels 2 equips. El dia que s'enfrontin entre ells... Clar, saps què passa? Que jo he nascut a Sabadell i el meu pare era absolutament fanàtic del Sabadell, periodista esportiu, seguia el Sabadell per tot arreu, ell va viure els anys de primera. Clar, jo he vist el Sabadell a primera, l'he vist jugar, he anat, a més, el seguia i anava amb ell, i per tant això em va fer aficionar-me molt al Sabadell. De fet, el dia que jo vaig néixer, fa molts anys, al cap de 2 hores de néixer jo, el meu pare se'n va anar a veure el Sabadell a Baracaldo i va deixar la meva mare allà a l'hospital perquè dir, mira, doncs ja està bé, ha nascut bé, plora i tal, i se'n va anar a veure el Sabadell a Baracaldo. Per tant, era dir, a casa hem nascut en què la prioritat de casa era el Sabadell. I en una època en què el Sabadell i el Barça lluitaven. El Barça, el Sabadell, per exemple, l'any 68 va quedar quart a la Lliga Espanyola, no? Per tant, clar... Un Sabadell-Barça? Home, sí, jo crec que aniríem al Sabadell. Home, si el Barça està jugant alguna cosa i el Sabadell no, evidentment, no allò. Però dius, no es pot ser de cap dels 2 equips. Jo crec que una de les meravelles del futbol és ser de molts equips. I jo tinc moltes fílies i moltes fòbies. És a dir, quan aquest equip, perquè aquest entrenador no em cau bé, doncs vaig contra aquell, vull que perdi. Un dels millors moments que jo passo a la setmana, jo tinc una aplicació d'aquestes que coneixeu de resultats, perquè vegis lo friqui que soc. I llavors, jo el dijous, divendres, em poso alertes de partits de diferents lligues, de diferents categories. Parlo d'entre 40 i 50 partits cada cap de setmana. Llavors, durant el cap de setmana, gol del Martinenc, gol però d'això, vull dir, no només gol del Braga, perquè ara hi ha un entrenador català, mallorquí, que està al Braga, a Portugal, i que m'interessa, doncs... Això és lo bonic del futbol, també, seguir molts equips i molts... No acabes amb una empanada tot el cap de setmana? Que va, m'encanta. És més, és el moment, i més, clar, també això fa que el teu entorn també és una miqueta així. I llavors hi ha un que posa, en un grup que tens, posa gol, i dius, espera un moment, aquest quin ha sigut? No, Pere el Terrassa, bé, va, perfecte. Perquè, clar, les rivalitats, això és meravellós. Està bé. Escolta'm, jo m'he adonat que en el món periodístic és molt semblant, o s'assembla bastant, amb el de l'hostaleria. Es canvia molt de feina. És així, això? Ostres, aquesta és bona, no l'havia vist mai. Sí, és que jo veig amb molts periodistes que estan... Bueno, ara anem fent preguntes barrejades. Sí, jo les barrejo. Sí. Jo sé que hi ha molts periodistes que avui estan aquí, demà estan allà, no saps per què, però ara ja no el trobes aquí, sinó que el trobes a un altre cantó. T'expliquen segurament una història del per què han anat canviant, però... I després un altre pensaves que estava allà, hòstia, ara ja no hi és. On està? I en l'hostaleria passa 3/4 del mateix. Vas a un restaurant, potser que hi havia un xef allà i tal, ja no hi és. Sí. Hòstia, jo veig que és molt fluctuant. Hi ha alguna explicació amb això? No, jo crec perquè moltes vegades són programes que tu treballes per un programa i per un projecte. I llavors, doncs, aquest presentador té un programa, el que canvien també són les graelles de televisió, de ràdio, doncs, que van canviant els programes i, per tant, tu ara treballes en aquell projecte i en aquell programa i quan s'acaba en deixes un altre. Clar, jo, per exemple, vaig treballar molts anys a la cadena COPE, vaig estar 12 anys, i de cop i volta em vaig trobar amb la meva caixa de totes les coses del despatx, que me l'havien buidat i me l'havien deixat al garatge,
i la meva targeta ja no entrava i em van dir vés a recursos humans. Vull dir que a vegades això de treballar molts anys en una mateixa empresa també et són números i dius d'allò. Per tant, jo entenc que a vegades és recíproc també, que les empreses a vegades també prescindeixen de treballadors. No hi ha aquelles històries de que potser diuen hòstia, aquest sí el tenim que contractar però el van fer fora d'allà. Potser no és gaire vamos, oportú. Bueno, coses d'aquestes, no? Però pot ser, però a vegades és perquè el que marxa, jo per exemple, si jo era fidel a José Antonio Avellán, no sé si us sonarà, jo era la seva mà dreta, i clar, en el moment en què ell acaba allò i se'n va a un altre lloc i tal, doncs jo, com que era la seva mà dreta, és el que dius, bueno, doncs tot el seu equip de confiança també canvia, no? Per tant, bé, jo crec que passa això, que són diferents projectes, que la gent a vegades també es cansa, no?, d'escoltar les coses i canvies. I ara, doncs, a la televisió hi ha moltíssims canvis, i a la ràdio no tants, però també n'hi ha molts de canvis. Sí, digue'm. Carles, una cosa. ¿Desde cuándo? Yo te voy a hacer las preguntas en castellano y tú me Sí, home, contestas sí, en catalán. això és que la perfecto, pluralitat del país meravellosa. Que yo Sí. lo entenc perfectament. Clar. ¿Desde cuándo esa inquietud por dedicarte a este maravilloso mundo que tanto te gusta y que además lo vives con esa pasión que es maravilloso escucharte? Perquè... ¿Desde cuándo y cuándo? Clar, el meu pare era periodista. Sí. I a casa hem viscut el periodisme, a més periodista de raça. És a dir, el meu pare era periodista de diari, del diari de Sabadell, i del periodista que anava amb la cartera sempre, amb la càmera de fotos a sobre, i que, per exemple, si hi havia una notícia, parava el cotxe i anàvem allà a veure què havia passat, que era el periodisme de veritat, el que es vivia abans, que no hi havia tot això d'internet, no? I a mi això em va agradar moltíssim. Jo soc de Matadepera, Sabadell i Matadepera, i a Matadepera Ràdio és un bressol de molts comunicadors i molta gent que he sortit d'allà a Matadepera Ràdio, i jo amb 13 anys vaig començar a fer ràdio a Matadepera Ràdio. M'agradava molt això de la ràdio i vaig començar a fer un programa de ràdio amb 13 anys. I perquè m'agradava, és allò que dius, ostres, és que... I amb 16 anys, i al Sabadell no hi havia cap emissora de ràdio, que és del Sabadell, que ho fes. I jo recordo un partit, una eliminatòria de play-off per descendre de segona B, tercera divisió contra el Leganés B. En un any en què no hi havia cap emissora que ho fes, estem parlant, evidentment, no hi ha xarxes socials, no hi ha internet, no hi ha res, i l'única manera que teníem de saber què feia el Sabadell era amb Catalunya Informació. És a dir, partit a les 12 del migdia, butlletí de les 12, ja sabeu que a Catalunya Informació hi ha un bloc de 5 minutets, ara no sé com està, a més ja no es diu ni Catalunya Informació, jo creiem que canvia tot, canvia. Doncs hi havia un bloc d'esports 5 minuts abans de les 12 que deien les alineacions. Tu t'esperaves? 12 i 25, clar, et deien ja el resultat del minut 25. 0-0. 12:55, clar, tu imagina quin fart de patir. 1-0 perdem. Dic, hòstia, estàs perdent, estàs descendit i t'has d'esperar a la 1:25 que segueixes perdent 1-0. I a la 1:55 et diuen que hem empatat i com que el gol de valor doble, el gol de cap que valia doble, ens salvem. Vaig dir, això és insofrible, jo no puc viure així. I decideixo trucar a un amic meu amb qui anava a veure els partits de futbol, que no sé si sonarà, un periodista es diu Toni Padilla, sí, a mi més. Sí, amb el Toni, i dic, tu, fem el Sabadell nosaltres, si no ho fa ningú, i allà començo a fer esports. Quan començo a fer els partits del Sabadell per la ràdio, 2 nens de 17 anys que anaven pels camps amb una sabata i una espardenya, pagant-nos nosaltres, en tren, amb el que fos, i començant a fer allò que dic, si ningú el fa i he de patir, doncs ja el faig jo. I així és com comencem a fer el Sabadell a Matadepera. Si no haguessis fet els esports, haguessis fet una altra modalitat de periodisme? Clar, és veritat que a casa tirava molt, però a mi m'agradava molt la música. I jo vaig començar fent la Ràdio Fórmula i fent un programa de música i m'agradava moltíssim això, d'analitzar cançons i de veure, doncs... I és la Ràdio Fórmula, ara que deies de les trucades d'oients, a mi una de les coses que m'agrada molt de la ràdio és això, els oients que truquen, que encara hi ha alguna emissora per ahí que demanen cançons i que és aquella interacció, li dedico la cançó a fulaneta. No et pensis, que no s'estila gaire això, ara. No, per això, perquè s'ha trobat a faltar. De tant en tant hi ha alguna trucadeta aquí que truca, però... Sí. Però jo ho trobo a faltar, però aquí ja entraríem en que igual avui en dia la gent ja no truca. No. Costa molt. El jovent d'avui en dia, jo miro els meus naus, els hi costa molt trucar, la gent jove. Per tant, s'ha perdut això, no? I encara soc un nostàlgic d'aquella ràdio antiga de demanar cançons i dedicar-les, no? Tu, Carles, se t'identifica molt amb el Barça, ja sigui per tertúlies, per debats, etc. Però no sé si saben els nostres oients que tens una empresa de comunicació online anomenada Marficom, marfi.com. No, Marficom, no? sí. Explica'ns què s'hi fa i com es fa. Què és? Mira, t'ho enllaço amb abans. Jo l'any 2010 és quan torno de Sud-àfrica de cobrir el Mundial, em trobo amb la meva caixa totes les coses que m'havien buidat els calaixos, allò, i
m'espero un any fins que Avellán torna a fer un altre projecte i anem a Punto Ràdio. Després de fer Punto Ràdio, al cap d'un any i 3 mesos, la COPE compra els pals, els postes, de repetidors, i es tanca l'emissora. I al mes de febrer em torno a trobar un altre cop sense feina. Vaig dir, saps què? Ja prou. Prou de dependre d'allò que deies tu, d'aquesta professió, que té aquest punt d'ara t'agafo, ara et faig fora, ara canvio, ara s'acaba el programa, ara no sé què. Dic, vaig a fer-me jo mateix, emprenedor, monto una empresa de comunicació, i que això era quan, el 2013, que això les xarxes socials començava, a mi m'agradava també, m'agrada aquestes coses, i vam començar a fer amb un amic meu, vam dir, va, provem-ho. I vam començar l'empresa. I per això ho faig, vaig començar a dir, almenys tenir un fixe de no haver de dependre d'anar a aquesta tertúlia, d'anar aquí que em truquin, que no sé què, però vaig dir, però no vull renunciar a les col·laboracions. I afortunadament, 12 anys després, segueixo l'empresa, a més, molt bé, amb treballadors i molt bé, i a part segueixo col·laborant amb mitjans, que és el que m'agrada. I fem això, comunicació digital, una consultora de comunicació digital. Dos preguntes que jo diria que en el programa l'11 hi ha un momentet que surt, perquè ja us he dit abans, no us ho he dit, però ara us ho dic, però suposo que ja ho sabeu, que ja ho coneixeu, Carles Fiter surt en l'11, sobretot els dilluns, no? I el que fa el Jordi Ramos, que és el que fa al principi, que fa tot allò de les coses antigues i coses que hi ha... Les bacalars. Exacte. Doncs hi ha una pregunta que surt un petit vídeo de 10 segons, que un nen que està a darrere del cotxe li diu al pare: «Papa, vull ser periodista esportiu». I el pare es queda glaçat allà davant del cotxe. Què li diries a un nano que vol ser periodista esportiu? Aquesta és la pregunta. El mateix que em va dir el meu pare. Ni se t'ocorreixi. Ni se t'ocorreixi ser periodista. No, el meu pare em va dir, hòstia, el periodisme és dur. Si el vius de veritat, el periodisme, i a sobre l'esportiu, de caps de setmana, de viatjar... Fa molta gràcia sortir a la tele i que et vegin a tot arreu, però a mi no em diuen quin dia surto a la televisió fins 3 o 4 dies abans. Més o menys el dilluns a l'11 ho tenim pactat, però en altres col·laboracions surten sobre la marxa. A la nit, en cap de setmana, jo narro el Barça per DAZN. Quan juga el Barça? Ja sabem que això, els horaris surten quan surten. I què podem anar a la meva dona? Podem anar de vacances aquest cap de setmana? Volem fer un viatge? No ho sé, perquè no sé quina hora jugarà el Barça. Llavors, tot això implica una dificultat per tu i pel teu entorn, pels que... Deia abans, no? Ostres, a la família. Jo durant molts anys, durant 7 anys, seguia el Barça tot arreu. La setmana que ve farem l'aniversari de la teva mare. Bueno, no sé, si el Barça passa a l'eliminatòria de Champions, estaré a no sé on, i si no la passa perquè l'han eliminat, doncs no hi seré. Clar, viure així està molt bé, però és un sacrifici del teu entorn. I el meu pare, amb 4 fills, veient com la meva mare va haver d'aguantar sola, tota la família, a pujar 4 fills sola, mentre ell s'anava a l'època d'abans, a agafar el cotxe, el que us deia abans, vés-te'n a Baracaldo, vés-te'n a no sé on, vés-te'n a Màlaga, vés-te'n a d'allò, vés-te'n a tal, durant el cap de setmana, clar, va dir, jo no vull això per tu, jo vull una cosa millor, treballa, jo soc de Sabadell, diu, treballa al Banc Sabadell, que allò, a Sabadell era, no, aquella època era treballar al banc, ostres, això, només tu saps les matemàtiques t'agraden, i no sé què. Ara ja és diferent, ara amb l'OPA ja és diferent, però aquella època era com, no, el seu fill treballa al banc, i va costar, i em va dir, fes economia. Jo vaig estudiar economia, no vaig estudiar periodisme, perquè em va dir, no facis periodisme. I aquí et foto un rotllo, perdó, que si tu vols ser periodista, exerceix l'ofici, perquè el periodisme és un ofici. No estudiïs la carrera. Tu estudies si vols ser metge, estudies si vols ser advocat, però si vols ser periodisme, el periodisme s'exerceix. No, l'ofici és com si tu vols ser forner. Fes la carrera de forner. No, escolti, te'n vas a treballar a un forn i fas pa. I si vols ser paleta, te'n vas a un d'allò i no vas a la universitat. L'experiència de tot el que porta haver estat treballat amb és que has de tenir l'ofici. Si tu no serveixes per ser periodista, per molt que facis la carrera, no seràs periodista. Llavors és allò que, ostres, que hi ha molts periodistes. No, clar, perquè és que periodisme és un ofici. S'ha de ser de vocació, també. Ha de ser l'ofici, has de tenir l'ofici. Com l'electricista, com l'altre, has de tenir l'ofici de tenir-ho. Has de tenir inquietuds, t'ha d'agradar comunicar, has de ser inquiet, has de xafarder, que t'ha d'agradar conèixer coses, preguntar, no tenir vergonya. Si no tens això, escolta, em fa molta il·lusió que vulguis ser periodista, però igual dedica't a una altra cosa. Per tant... Això és el que li diries amb el nano,
li fumaria sota aquest rotllo. A mi hijo no lo cambia, porque lo tiene aquí... Vols ser periodista, el teu fill? Sí. Però si té Però l'ofici deportiu. i té la vocació... No, el tema deportivo, bueno, es como... Sí. Me pone el marca, me pone no sé qué. Clar, però, és a dir, hi ha periodistes que volen ser periodistes esportius i no miren futbol. Dic, com vols ser periodista esportiu si no mires futbol? No, jo miro no sé què... No, t'ha d'agradar el futbol primer. I després explicar-lo. Però primer t'ha d'agradar veure'l, si no tenim un problema. Ja. A veure, hi ha una pregunta que jo l'he fet a molta gent i ningú m'ho sap respondre. Jo dic, el Carles segurament que m'ho sabrà. No crec, però provem-ho. Escolta, el xiringuito a Madrid va ser jo crec que va ser una excel·lent idea, portar tot això, Barça i Madrid, en els dos cantons, els àrbitres i tot el que hi ha, perquè aquest programa també me'l veig. I me'l veig, i precisament avui, que quan arribo a casa ja són les tantes, i precisament el veig tot. Veig primer el de l'11 i quan s'acaba l'11 l'altre, no? Bueno, per què no hi ha un xiringuito aquí a Barcelona? Tu no creus que l'11 és bastant el xiringuito? Jo crec que és a dir, la idea de que hi hagi debat... Mira, abans que parlaves de Garcia... Els pollos aquells que hi ha allà no hi són aquí, Bueno, perquè també hi ha una mica cultural, també és una mica cultural, això, Els pollos aquells que hi ha allà... És més, els pollos que no deixen parlar ningú. Perquè des de casa no s'entén res. No s'entén res, tu. Però el periodisme esportiu, a l'època de García, abans que començaves amb García, hi ha un senyor boig, que és José María García, que decideix que a les 12 de la nit s'ha de fer periodisme esportiu, que és quan fa el Super García. Però fins que no hi havia ella, aquí a les 12 de la nit, Espanya era l'únic país del món que es feia un programa d'esports Super García en l'hora cero. I què tenia? Presidents, protagonistes, tenia tots els protagonistes, se li posaven al telèfon tothom, i tu tenies a presidents a les 12 de la nit. Jo recordo quan vaig començar amb García que quedaves amb un futbolista del Barça perquè el trucaves a casa seva a les 12 de la nit, que avui en dia és impensable, això. I ara et pregunto, faig un parèntesis, què tenia el José María García que tingués aquest enganxe? Poder. Amigo, aquí està. Poder. És a dir, tenia... I bien relacionado. Estava ben Sí, relacionat tenia, amb el i el poder. poder de la ràdio d'abans, de que abans deies una cosa a la ràdio I tenia repercussió. Clar, tenia repercussió. I recordo un dia, no sé si us recordeu, fa molts anys, hi havia una vaga de controladors aeris Lo sé. i García talla les seves vacances, fa un programa del Super García, vinc aquí a arreglar el problema, i posa el tio d'Ibèria, el de l'altre, el de l'aeroport, el president del govern, truca al rei i fot un programa allà i acaba solucionant el tema. Això, En el 2010. Era... No, antes, jo parlo dels 90s, Ah, vale, porque luego hubo otra en el Jo 2010. tinc una dels 90s, que era a finals dels 90s. El que et volia dir és, què passa l'any 2000 aproximadament? Que els protagonistes diuen, ja, fins aquí, tanquen l'aixeta i tu has d'omplir un programa de 2 hores en què ja no tens protagonistes. Els futbolistes es tanquen, es comença a blindar i tot. I què fan? L'aficionat, l'oient, vol seguir escoltant. I els periodistes ens convertim en aquells portaveus dels propis clubs. I això el Josep Pedrerol, que és un crac, ho veu ràpidament i Tomàs Ronceros, s'inventa aquests personatges que què fan? Li donen arguments als espectadors perquè després l'endemà al bar o a la feina diran allò que han sentit a la tele. El diari més llegit a Espanya, no sé si encara ho és el Marca. Per què? Perquè la gent vol saber això, tens 1000 problemes i de feina i no arribes a finals de mes i la hipoteca i tot, i el futbol t'empodera. Perquè guanya el teu equip, et sents bé, i llavors li vaciles perquè saps que aquell del Madrid demà li podràs tirar a la cara. Allò, és veritat. És Però és que aquí els únics que hi ha aquí en l'11 del Madrid és aquell que connecta de tant en tant el Ciro, el Maroto. El Maroto, el Ciro, que surt Però vull dir, no és una... Però aquí discutim entre Barça, també. Perquè, clar, jo sempre tinc el paper que sóc el negatiu, que ho sóc, però saps que hi ha debat... Però el negatiu segur, Sí, però està bé. No, perquè... no, però està bé. Però jo soc del Sabadell, què vols? Que, clar... Està bé perquè et poses en uns jardins, inclús amb l'àrbitre també. Sí, mira, els defenso molt, els àrbitres. Amb l'àrbitre també. Amb el Fàbregas, amb el Joan. Amb el Joan Fàbregas, sí, home. Doncs és això, si venies a dir per què no hi ha un xiringuito aquí, jo crec que hi és, però amb el tarannà català, que és diferent. El tarannà català tenim coses diferents. És que és diferent. Allà hi ha uns pollos de dimonis i aquí els pollos aquests ho he vist i no hi són tant. No. Aquí discutiu... Aquí s'escolta el que dieu.
Correcte. Aquí s'escolta, allà no s'escolta. Allà no s'escolta. Allà no s'escolta. I també és una televisió pública, eh? Sí, També, no, tampoc, clar, no podem, segons quina línia, passar. Evidentment. Escolta'm, digue'm un defecte i una virtut que té el Barça com a club i com a institució des de allà de los tiempos i que mai ha canviat i sempre és igual. Què diries tu? Jo et diria que la virtut i el defecte són el mateix, que és que el club és dels socis. I és una meravella, i això és una virtut, és una virtut perquè no vindrà ni cap empresari aquí, ni ningú, no, un xeic a comprar-lo, i per tant tens aquest punt nostàlgic de que és un club de socis i que és un club de futbol, no és una societat anònima esportiva, però a la vegada això et limita molt a prendre decisions. Per què? Perquè tu d'aquí 4 anys necessites guanyar unes eleccions. Per tant, no pots prendre segons quina decisió que t'agradaria prendre perquè igual és molt poc popular i no et votaran a la següent. Una mica com passa a la política, eh? Però si realment el club és teu i tu ets el propietari, si vull fotre fora aquest jugador, foto fora. Si ara necessito fer no sé què, gastar-me els diners amb això, me'ls gasto amb això. Però, en canvi, aquí hem de vigilar molt perquè, no, clar, és que igual els socis ens enfada. Llavors tenim aquesta dicotomia en què és una meravella que el club sigui dels socis, però a la vegada això ens limita a prendre decisions, que llavors no, tothom pugui parlar, facin mocions de censura, vingui l'oposició i digui coses. Escolti, en un club que és una societat anònima esportiva no hi ha oposició. Si vostè vol el club, el compra, el paga, o si no, calla. I aquí això no passa. Aquí hi ha aquest entorn, per què? Perquè un soci creu que el club és seu i pot parlar. Bueno, que és que el soci pinta molt poc aquí, ara, eh? Clar, però realment el club és seu, en teoria. En teoria, però... Escolta'm, anem a primera ref. Sí. Sabadell Europa. Sabadell Europa. Sí. Saps la problemàtica del camp de l'Europa? Sí, clar. Tu què n'opines? Com veus aquesta temporada? És a dir, l'Europa tindria que quedar-se amb tota la temporada en el mateix camp? O tindria que anar-se'n com hi ha les lleis que diuen que no, que fins al mes de gener tu te n'has d'anar cap a un altre camp? Posem context. Primera federació, igual que passa en el futbol professional, no pot jugar en gespa artificial. Dic perquè si la gent potser no sap de què estem parlant. El no poder jugar amb gespa artificial, el camp de l'Europa és de gespa artificial. I per tant, li han donat una moratòria de 6 mesos i que passi aquesta moratòria haurà d'anar a jugar a Can Dragó, que és de gespa natural. Exacte, val? Sí. I llavors l'Europa diu, escolti, però pot ser que la meva gespa natural estigui millor que alguns camps de gespa natural que està descuidat i que està fatal i tal? Sí, i llavors aquí estem amb el de sempre. Ja, però la normativa és aquesta, ja, però la normativa es pot canviar. Hi ha tantes normatives que es poden canviar que no es canvien. Segons el president de l'Europa està fent tot el possible perquè això es mantingui. No es canviarà. Per què? Perquè la resta de clubs... És que saben. No, clar, és que anys anteriors han hagut de canviar la gespa ells. Molts clubs diuen, jo ara m'he hagut de... I ara doncs, tu et fots, perquè ets el meu rival i si has de canviar de camp i a sobre et puc guanyar, millor. Per tant, és molt difícil perquè les democràcies tenen trampes boniques. Com que han de votar la majoria i la majoria diu que no, llavors per molt que la llei pensis que és estúpida perquè pot estar millor en el camp de gespa artificial que un de gespa natural, mai pot tirar endavant. No, endavant. És difícil. Però jo també penso que això s'ha de modernitzar. És a dir, els països d'Europa del Nord, la Champions la poden jugar en gespa artificial, perquè com que fa tan fred, la UEFA ha acceptat que hi hagi una gespa d'última generació, que avui en dia les gespes d'última generació artificials són brutals, i poden jugar en aquesta gespa. I la Champions pot jugar amb gespa artificial i a primera ref, no? Se suposa que el principal problema que hi ha és el moviment de la pilota en la gespa, suposo, no? A part de que... Diuen els futbolistes que no té res a veure. Però si no té res a veure. No té res a veure, em refereixo que jugar amb una gespa natural, una gespa artificial, no té res a veure, que odien jugar en plàstic. A l'Inter Miami, Estats Units, va jugar l'altre dia una final en gespa artificial, al camp del Seattle. Vull dir que... I van jugar Messi, eh? Vull dir que en el fons no té res a veure ja, però si avui en dia l'Europa, quin és el problema? Que l'Europa és un club que té un sol camp, que té centenars... Camp municipal, a més. Té centenars de nanos al futbol base. Sí, molts. Llavors, clar, si faig gespa natural, primer que no podria perquè tinc un pàrquing a sota, però si tingués gespa natural, tots aquests nanos es farien malbé la gespa. Clar, el Barça només hi juga els dies de partit, els dies de gespa. Llavors, per tant, el futbol base què hi fem? És que és un problema. Sí. No, el que passa que suposo que diuen que se n'hi ha a jugar a Can Dragó. Can Dragó. Sí. Can Dragó. I després, a la propera temporada, si es continua... Bueno, jo crec que no confiaven gaire en quedar-se, però de moment van líders. A dia d'avui, quan estem gravant aquest programa, van líders. Sí. Sí, yo voy a hacer una pregunta de las mías estas.
Sí, hombre, sí. Sí, ya De me las lanzo tuyas, siempre. hombre. Bueno, Sí, pero sí. estoy siendo muy Tira pa- comedida, tira ¿eh? para Estoy adelante. diciendo, ho estoy siguis. dejando... No ho siguis, fíjate. No, no. Fica't Sí, allà, me tiro del barro. Clar que sí. Fica't A ver, Claro. yo tengo otro paradigma, ¿vale? De vida, pero voy a meterme de lleno en lo que vemos, en lo mundano y tal. Todo lo que está pasando a nivel planetario, de todo el cambio de no sé qué, todo eso. O sea, hay muchísimo movimiento, pero ¿qué crees, Carles? ¿El fútbol siempre seguirá teniendo ese tirón como tiene y seguirá hacia adelante? O sea, no va a haber crisis en el fútbol ni nada, porque hay un montón de... O sea, yo veo que mueve masas, pero mueve masas a unos niveles que digo, ¡oh, madre mía! Entonces, pase lo que pase en el mundo, ¿cómo ves tú el fútbol de aquí a unos años? ¿Seguirá estando como está? O más. Mucho. O más, ¿no? Más o más, perquè ¿Por qué? Porque la gente que necesita cuando va a ver el mucho más. fútbol. jo t'ho deia abans, la gent té tants problemes Sí, por que eso. el futbol és... La gent diu, no, és l'opi al poble, és el circo romano d'abans. Sí. No, és el que t'empodera, és el que tu et fa Vale. sentir bé. És, perquè jo, quan guanyes, és veritat que a vegades perds, però quan guanyes és tan meravellosa aquella sensació que no la canvies per res del món. Es que yo veo a mi hijo y digo, pero cariño. I a nivell mundial, si Sí. viatges Sí, veus por que arreu. tu dius Barça i a qualsevol racó Sí, del món sí. és Barça. No, que es que en África Profunda, en Burkina Faso, yo he estado en Burkina Faso. ¿De dónde eres? ¿Del Barça o del Y yo, pero Burkina Faso, un pueblo perdido por ahí. Barça. I ja no et dic Argentina, països que No. viuen el futbol com una autèntica Bueno. bogeria. Ara, el món àrab, que és qui realment està controlant Està molt controlant. el futbol, molt el futbol. Sí. Per què? Perquè ha vist que el futbol és la manera d'entrar al món. És a dir, si ara entrem de geopolítica heavy, Sí. com ho estan Sí, fent? A eso que través del quería. futbol. I et diré més. ¿Qué? En Diga. aquesta problemàtica de Gaza i Sí, Israel i tot això. això, tota aquesta riada de gent que va bordejant tota la costa que se'n va, he vist algunes camisetes Samarretes, del Barça, clar. Del Com el Barça, Sí, tio. és una Era camiseta del passada. Barça, tio. Jo aquest estiu, que a més li sou molt pesada a una dona, em fixo quan vas per la platja i que hem fet Andalusia, una ruta d'Andalusia, la quantitat de samarretes, tothom amb samarretes de futbol. Sí, Sí. Els nens deien, no, és que els nens ja no miren futbol, us recordeu? Fa que uns sí. anys que fa poc que no i tal. Tornen a estar enganxadíssims. Enganxadíssims. Per què? Per Lamine, No, per no. Nico. Aquests jugadors estan connectant els nens, se senten identificats amb ells. Ya. Absolutament identificats. Tornen a ser ídols de masses, absoluts. ¿Me lo dices o me lo cuentas? Mientras no se tiña el pelo, mi hijo, ¿Me lo dices o me lo cuentas? con Però todo la- mi respeto. La solució és aliar-te, no anar-hi en contra. Ah, em refereixo i tant. perquè... No, perquè... i tant. A ver, i tant. No dic amb el teu fill. En general, No, en general, tenim que acompanyar. és que el futbol és si té uns valors, que aquí és on jo crec que més que s'ha d'intentar que el futbol tingui aquests valors, que és molt Valors. important perquè com a eina també ens pot ajudar Sí, a educar la societat. És a dir, aquests conflictes que hi ha en Vinícius, amb racisme, amb insults, Sí. s'ha millorat moltíssim, eh? De quan jo anava al futbol i senties que tothom insultava, ara s'ha millorat moltíssim. No et dic que estiguem encara a Excel, Sí. però s'ha millorat moltíssim, eh? S'ha millorat, això. Yo hay una cosa, es, ¿qué pasa, Carlas, cuando tú vas a ver a los niños jugar y los padres se vuelven mucho más... Aquest és el gran problema que hi ha. Alterados. Mira, jo no ho hem comentat, però jo faig un programa a Esport 3 que es diu La Sí. Frontal, que és un programa de la Federació Catalana, que és superbonic perquè visitem, és la 6ª temporada, i visitem cada setmana un club de futbol de Catalunya. Anem a visitar un club i li fem un reportatge a un club de Catalunya. I és meravellós perquè són nens, gent, qui perd hores per ajudar aquests clubs a mantenir-los vius. I clar, el problema són els pares que es pensen que el seu fill ha de ser una estrella que l'ha de retirar de... Totalment, total. I molts et diuen, ostres, que venen els pares aquí amb unes exigències que es pensen que el seu fill és Lamine. Sí. I no ho és, ni ho serà mai a la vida. És que no serà ni el suplent del Barça Atlètic, serà. Clar, Has dit 6ª temporada. de la Frontal. Com nosaltres també igual. Veus? Portem 6 Veus? temporades, també, veus? Mira. I- Portem des del 2020, setembre del 2020. Ostres. Sí, del 2020. Ara hem començat la 6ª. Doncs, val. Vosaltres. Sí. Els El que pares, et vull dir és que realment hi ha molts valors encara per educar, però a través del futbol jo crec que és una eina més fàcil que es pot intentar ajudar. I molts clubs fan unes normes, però molt bé pensant en els pares. Perquè a vegades el problema són els pares No. que Els pares són terribles, home. deixen anar el que són en un camp de... És a dir, no és que es converteixin en... No, es que deixen ahí anar el que sale són. como son. Ah, exacte. Ahí sale como son. És Yo que voy aquí y està digo, yo és que no aquí soy de està este el problema. mundo. Aquí està l'error. No és que es converteixin, No, no. És que són ahí com són. Ah, sale exacte. tu No és que verdadera es converteixin, esencia. no? Ah, com són. exacte. Aquest és el Home. tema. Carles, tenim una sorpresa per tu ara. Ai. Una sorpresa.
A veure, aquí sempre fem un petit concurs a tots els nostres convidats, que són 5 preguntes. Val? Aquestes 5 preguntes no tenen res a veure ni amb la feina que fas, ni res de res. Val, Són val, preguntes d'intuïció, de personalitat, preguntes socials, preguntes així. Són de resposta ràpida, Vale? però que si les vols complimentar, les pots complimentar. Sí, sí, m'enrotllo massa, intentaré ser més curt. I aleshores aquí tenim amb el nostre jutge impecable, que és l'Eduard, que és el nostre jutge, que dictamina si li agrada o no li agrada el La que has resposta? dit. Ah, carai, val, val. Sí. I aleshores, bueno, digue'm. No, no, res. No. Que Que estava... dic que ell és el que dictaminarà si li agrada o no li agrada si la resposta. No té que dir el per què li agrada o no, sinó que senzillament si li Val, agrada val, o no. Vale? perfecte. Amb 3 aproves i amb 2 suspens. Val, O carai, sea que... la pressió. Sí, sí. Así. Bueno, estàs preparat? Sí, sí. Vinga, primera pregunta. Què prefereixes? No tenir internet en un mes o estar sense el teu mòbil una setmana? Què prefereixo? M'encantaria no tenir internet durant un mes. Perquè suposaria tampoc tenir el mòbil durant una setmana. Per tant, les dues coses... Bueno, suposo que... No, em refereixo que si no tinc internet tindria un mòbil sense internet, Sense que ja internet, m'aniria clar, bé. clar. Per tant, m'encantaria poder tenir una vida... Passa que la societat no sé si t'ho permet, però el dia de la pagada jo vaig ser feliç. Ai, jo. T'ho juro, jo vaig seure al sofà i estava treballant, teletreballo i va apagar l'ordinador, vaig al sofà, vaig posar a llegir un llibre i vaig dir, puc, ja tornarà quan vingui. Ja tornarà quan Vaig encendre'm una ràdio perquè soc dels que tinc encara ràdio analògica, Ràdio. com cal, Sí. i vaig ser feliç. Vull dir que m'encantaria, però no sé si la societat m'ho O permetria. sigui, prefereixes... Bueno, a veure, suposant que el mòbil vagi per un cantó i internet vagi per l'altre. Un mes sense internet seria feliç. Un mes sense De internet. fet, aquell dia vaig pensar, la societat hauríem de fer que un dia a l'any no hi hagués internet. I més. O almenys un dia a l'any. Un dia a l'any que fos tota la societat sense internet. Evidentment, les comunicacions bàsiques funcionin, però la societat, el ciutadà, pogués gaudir d'analògica. Un dia analògic. Ayuno de internet. Exacte. És meravellós. Bueno, aviam, a veure, què diu l'Eduard, sisplau? A veure, aviam. Li ha agradat, li ha agradat. Per cert, abans de que te'n vagis, que jo sempre, quan anem així, jo no me'n recordo mai de fer la pregunta, què prefereixes amb aquella pregunta? Que jo és la pregunta indiscreta. Aquesta és fora de concurs. Aquesta és fora de concurs. Val. No envellir mai o no haver-te de preocupar mai pels diners? Jo et diria que cap de les dues, perquè m'agrada envellir, viure la vida amb les diferents etapes, quan No, tots joves, allò, tal, però no preocupar-te pels diners, clar, sí, però no m'importa tampoc, és a dir, ni n'he tingut mai gaires, ni n'he deixat perquè no soc O sigui, gastador. una dels dos. No, jo els diners, perquè envellir m'agrada viure les etapes de la vida amb els diferents moments. I els diners, si he de triar aquesta, però tampoc no soc gastador, no soc... Després això ho preguntarem a Sí. tots i les trucades, que segons l'Eduard en diu que ja en tenim 2, però bueno, ja en parlarem. Segona pregunta, aquesta és de concurs. Bueno, aquesta és una mica friqui total. Val, està bé. Aquí preguntem preguntes friquis. Està bé, soc fan dels friquis. Exacte. Què prefereixes? Tenir mans en lloc de peus o peus en lloc de mans? Uau. Uau. Aquesta és friqui total, tu. No, jo crec que mans, no? Mans en lloc de peus. Perquè llavors gatejaríem, com els animals sobreviuen amb... No? Tot mans. O Sí. sigui, Home, tot peu seria... No, tot No. mans. Sí, tot mans. Aviam, Eduard, què pensa l'Eduard? També li agrada a tu. Tot mans. Prefereixes tenir més temps o més diners? Més temps, però 100%. Sempre. Perquè és el que més trobo a faltar. És a dir, no és que no tingui molts diners, però treballo molt i amb moltes coses, perquè et dic, faig aquest programa, faig un altre programa que es diu l'Ursai, faig a DAZN, faig a l'11, el Chiringuito, a més l'empresa, i em costa tenir temps. I m'encantaria tenir temps. El que passa que m'agrada molt el que faig. Llavors tinc aquest problema, però m'agradaria molt tenir temps. Sí, els diners no. Temps. Temps. Claríssim. A veure, Eduard. Hòstia, tu. És del Barça i estem aquí. Ja està aprovat, tu. Ja està aprovat a Gales, tu. 3 de 3. La quarta. Quan es podria considerar que s'ha tingut èxit a la vida? Quan vius la vida que vols viure. Per mi la clau és viure la vida que vols... Jo moltes vegades amb els meus amics els pregunto, estàs vivint la vida que vols viure? Perquè per mi aquesta és la clau, viure la vida que vols viure. No triomfar ni d'allò, perquè tu pots ser un empresari d'èxit o un tio molt d'allò, però està amargat i està patint i no tenia èxit. Per mi és viure la vida que vols viure. A veure, Eduard. Claríssima. Ja, no és bo.
Mira, des que ha vingut de vacances, tu, està molt suau, tu. Està molt sí. suau, tu. Escolta'm, en el dia passat també. També, sí. Escala de valors. Digue'm, la teva primera... dintre de l'escala... Quan perdo tota la dintre de l'escala de valors, digue'm, el primer i l'últim. No, va ser molt friqui, el primer és el Sabadell, però no, això és... També, Això li vaig dir a la meva dona ser. quan la vaig conèixer, que sàpigues que el primer a mi és... No ens en conèixer. I a vegades m'ha dit, diu, mai vaig creure que fos veritat. Dic, oh, noia, és que jo et vaig avisar, que és allò. No, però per mi és l'amistat, la gent, l'amistat i la família. Jo soc molt familiar, tinc 4 germans, 7 nebots, som molt clan fiter, i la família i els amics, que són la família que tens, la que et toca i la que et tries, em sembla el més important, que és la gent que t'acompanya, amb qui vius, amb qui pateixes, amb qui allò... Soc molt familiar. Aquest és el primer de tots. Per mi la família és... Família i amics, que és la gent del teu voltant. I l'últim... El que no t'importaria, doncs no tenir-lo, en fi, perquè és l'últim. No, però és que seria lo material, és que no soc gaire... El material. Sí, lo material. És a dir, jo entenc que els diners són imprescindibles a la societat que estem vivint per viure-la, però la gràcia dels diners és que t'ajudin a viure, no a... És que no sóc de luxes, però la meva gran sort, i per això em sento un afortunat, és que guanyo els diners amb el que m'agrada. Que per mi aquesta és la meva filosofia de vida. Jo necessito diners perquè la vida està muntada, que si no tens diners no pots pagar el pàrquing, no pots pagar la benzina, però llavors, com que necessito guanyar diners, doncs quantes maneres he de fer-ho? Podria atracar un banc, podria tenir una herència, podria fer allò, doncs jo intento guanyar-me'ls amb la sort que tinc és que me'ls guanyo amb el que m'agrada. És molt fotut tenir que treballar amb una cosa que no t'agradi, però la solució és que per força t'ha d'agradar allò que estàs fent. Si no ho tens complicat, Jo només penso... És que si no ho tens complicat, Jo deia abans, teletreballo, per exemple, treballo a la nit, a l'11 i tal, la gent que al matí, algun dia que m'he hagut de sortir a casa, veus la gent a les 8 del matí amb aquelles cues, no pots ser feliç. O sigui, tu anar a treballar amb una hora d'aquella cua, a mi, ostres, jo sincerament no podria. No pot ser. És a dir... A veure, Eduard, sisplau. Hòstia! Lo del Sabadell m'ha matat. Sí. Jo crec que lo del Sabadell ha penalitzat. Ha sigut clar. Bueno, un 8, tu. Escolta, està bé, notable alt, està bé. Carles, escolta'm, ha sigut un plaer, Molt bé, home. Qui tenies d'aquí? Ens hem quedat curts, perquè Ja, m'enrotllo massa, és una cosa que... No, i fer una xerrada aquí. No, que va, home. Al contrari. Jo el que volem és que la persona, quan té que dir alguna cosa, que la digui fins al final. No això de començar a tallar, i ara talles, i ara... No, escolta, expressar-te amb tot el que tu dius i ja està. Això és una cosa que ho hem fet sempre amb tots els nostres convidats. Doncs segueix, i a més jo crec que hem parlat de futbol, però també d'altres coses. No, molt bé, Exacte. I a més, ha sigut molt didàctic, la veritat és que hem après coses, perquè aquí, encara que no ho sembli, nosaltres podem portar el programa aquí, però el més important és que aprenem. No, tots aprenem cada dia. Tots aprenem. Carles, doncs moltes gràcies. Fins la propera, que vagi molt bé l'11 avui. I molta sort al que no hi hagin gaires pollastres avui. No. I que la mira, a veure, que no ho sé encara, perquè estem aquí mirant, a veure si surt. De moment ha guanyat el Copa, que el Copa és el premi al més jove, el millor jugador jove. Moltes gràcies, Carles. A vosaltres. I fins la propera. Que vagi molt bé, Carles.